Bé, ja veieu el que és els escacs, que per un petit moviment, un moviment ben dolç, la partida que està igualada pot canviar de sentit, i això és el que passarà ara. Per tant, hem de ser molt fins i per un petit moviment guanyarem la partida si estem atents i tots junts. Mate amb 2. Em vaig... Però vull dir, és poc que tothom l'ha vist. És que mira, ja no... Thank you.